Bona tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans i benvinguts a aquesta festa que fem avui, aquesta sessió en què celebrem l'ingrés a l'Institut d'Estudis Catalans de Jaume Mensa com a membre numerari de l'àrea de Filosofia. Jaume Mensa no ingressa avui a l'Institut d'Estudis Catalans. És membre des del 15 de febrer de l'any 2016, data en què en aquesta mateixa sala els membres del ple de l'Institut, no només els membres de la nostra secció, que és una de les cinc que hi ha a l'Institut, sinó els membres de l'Institut d'Estudis Catalans el van elegir, el van votar com a membre de ple dret, diguem. I per tant, des d'aquella data ja és membre de l'Institut. A la nostra secció fa més de 20 anys que tenim el costum, la tradició de, un cop un membre ha ingressat, al cap d'un temps, ja veieu, això és al cap de 2 anys, en aquest cas, al cap d'un temps que més aviat és llarg que no pas curt, doncs fem un acte en què ens trobem tant membres de la secció de l'Institut amb membres, companys de l'àmbit professional, amics, en aquesta sessió oberta en la qual commemorem això, celebrem això. Avui és aquesta sessió, la sessió tindrà 2 parts. En la primera farà el seu discurs d'ingrés, Jaume Mensa, i el contestarà en nom de tota la secció un altre membre de la secció, en aquest cas el membre emèrit Jaume de Puig, i després a la segona part continuarem la celebració, però ja d'una manera una mica més lúdica, al claustre. En aquest acte d'avui hi ha moltes persones que han assistit, algunes s'han excusat, jo voldria explicitar, fer explícit una excusa d'una persona que ens ha dit que no podia assistir-hi, que és mossèn Josep Pere Arnau. Quan a la sortida vostès podran recollir el discurs imprès, els 2 discursos, veuran que aquest discurs porta una dedicatòria, el discurs de Jaume Mensa, va dedicat al meu mestre, al seu, mossèn Josep Pere Arnau, amb reconeixement i gratitud. Mossèn Josep Pere Arnau hauria volgut ser-hi, però no pot ser, per tant ha fet una carta excusant-se, i ho explico i ens sembla pertinent de compartir-ho. Dit això, comencem la sessió i doneu la benvinguda a Jaume Mensa, que llegirà el seu discurs titulat L'Institut d'Estudis Catalans i els Estudis Arnaldians, 1907-2016. Doctor Mensa, quan vulgui. Il·lustríssima presidenta, senyors vicerrector de Relacions Institucionals i Cultura de la Universitat Autònoma, senyor secretari general de l'Ateneu Universitari Sant Pacià, membres de l'Institut d'Estudis Catalans, amics i familiars. Deixeu-me començar aquest discurs amb paraules d'agraïment al meu mestre, el doctor Josep Pere Arnau, arnaldista sense parió. Sense ell, el balanç de les aportacions arnaldianes de l'Institut d'Estudis Catalans seria molt més minso. Gràcies per tot el que ha fet en aquest sentit. I gràcies també als col·legues de l'àrea de filosofia, especialment el doctor Jaume de Puig, que va assumir la responsabilitat de presentar la meva candidatura davant del ple de la secció i del de l'Institut. Gràcies als membres de la secció i, en general, al ple de l'Institut d'Estudis Catalans per haver-me volgut escollir. I gràcies avui a tots els que hi heu vingut, alguns de lluny, per acompanyar-me en aquest acte. Arnau de Vilanova és una figura emblemàtica de la història de Catalunya i d'Europa. El metge medieval més destacat de l'Occident llatí, un dels grans noms de tots els temps de la Facultat de Medicina de Montpeller, metge dels reis i dels papes més importants dels darrers anys del segle XIII i de començaments del segle XIV, conseller polític i ambaixador dels reis del Casal de Barcelona, teòleg reformista. El seu pensament s'inscriu en els corrents dels franciscans espiritualistes, hereus d'una llarga tradició que, passant pels victorins, Ricard i Hug de Sant Víctor de París, i per l'augustinisme, es remunta fins al platonisme antic.
És lògic, doncs, que l'Institut d'Estudis Catalans s'interessés per Arnau de Vilanova. En aquest discurs em proposo de fer balanç de la recerca arnaldiana promoguda per l'Institut d'Estudis Catalans durant aquest segle llarg d'existència. En primer lloc, parlarem de les recerques arnaldianes dels primers anys, és a dir, del període que va de la fundació de l'Institut l'any 1907 fins a la Guerra Civil Espanyola de 1936-1939. Després, en segon lloc, centrarem l'atenció en el projecte Arnaldi de Vilanova Scripta Spiritualia, l'eix dels estudis arnaldians des dels anys després de l'esmentada Guerra Civil fins a l'any 2002. En tercer lloc, comentarem les recerques arnaldianes publicades dins l'Arxiu de Textos Catalans Antics, les aportacions de les trobades internacionals d'estudi sobre Arnau de Vilanova i la creació del Centre Internacional d'Estudis sobre Arnau de Vilanova. Per acabar, dedicarem unes paraules a les Arnaldi de Vilanova Opera Teologica Omnia, el projecte que ha substituït les Arnaldi de Vilanova Scripta Spiritualia. Ja en la sessió constitutiva de l'IEC del 5 de juliol de 1907 es prengué la decisió de publicar la monumental obra Documents per la història de la cultura catalana mitjaval d'Antoni Rubió i Lluch, el primer president d'aquesta nostra institució. El primer volum de l'obra veié la llum pública un any després, el 1908. El llibre del doctor Rubió aportava documentació molt valuosa per a múltiples aspectes de la cultura catalana i a la vegada obria nous temes de recerca. Sobre Arnau de Vilanova, Rubió hi va publicar 14 documents. Sabem pel pròleg que un dels col·laboradors d'Antoni Rubió en aquest diplomatari fou Ramon Delòs Moner i de Dou. Sembla que Antoni Rubió i Ramon Delòs començaren a treballar conjuntament en una monografia sobre Arnau de Vilanova, però al capdavall fou el deixeble qui acabà assumint aquests estudis arnaldians. Estimulat pel mestre i per la seva obra, Ramon Delòs prosseguir les recerques arnaldianes i començar a editar en diversos lliuraments entre els anys 1909 i 1912 a la revista Estudis Universitaris Catalans un diplomatari arnaldià, col·lecció de documents relatius a Arnau de Vilanova. En aquest diplomatari, Delòs aplegà 29 documents arnaldians. Alguns eren inèdits, d'altres ja havien estat publicats per altres estudiosos, Menéndez y Pelayo, Finke, el mateix Rubió, Roc Chabàs, etc. Aquest diplomatari, pensava Delòs, era un primer pas per a una possible biografia d'Arnau de Vilanova. Aquest diplomatari fou un treball primerenc d'un jove Delòs que tenia tot just 24 anys. L'interès de Delòs per Arnau de Vilanova, sigui per la seva biografia o per l'obra catalana, fou constant i es manifestava en les notícies o ressenyes que feia dels estudis arnaldians en l'anuari de l'IEC o en els estudis universitaris catalans, però sobretot en les edicions de dues obres catalanes fonamentals, la Confessió de Barcelona i la Lliçó de Narbona. Eren els dos escrits catalans que encara no es podien llegir en lletra impresa. Efectivament, les altres dues obres catalanes, llavors conegudes d'Arnau de Vilanova, el Raonament d'Avinyó i la Informació Espiritual, havien estat publicades per Marcelino Menéndez y Pelayo i per Faraudo de Saint-Germain. Tornem a les edicions de Delòs. La primera fou publicada com a annex a part d'una revista Quaderns d'Estudi del Consell de Pedagogia de la Mancomunitat de Catalunya. La segona en una miscel·lània d'homenatge a Finke.
Entremig, l'any 1923, en el volum dedicat a Prat de la Riba, havia donat a conèixer la documentació sobre la marmesoria d'Arnau de Vilanova. Ramon d'Alòs no arribà a publicar cap més estudi o article sobre Arnau de Vilanova, però hi seguí treballant. Quan morí, l'any 1939, tenia pràcticament enllestida l'edició dels escrits catalans en un sol volum. Fins i tot ja n'havia corregit dues galerades. Fou Miquel Batllori, juntament amb Joaquim Carreras i Artau, qui publicà finalment aquestes obres l'any 1947, aprofitant el treball de Delos, completant-lo i afegint-hi extensos estudis i aparats crítics. La represa, el projecte d'edició de les obres espirituals o teològiques d'Arnau de Vilanova, primera època, de 1948 al 2002. Passada la guerra, l'Institut reprengué la seva activitat l'any 1942 de manera més o menys clandestina. Eren els anys més durs del franquisme. I a l'any 1944, l'Institut incorporà Joaquim Carreras com a membre numerari de la secció de Ciències. Llavors encara no existia la secció de Filosofia i Ciències Socials. Joaquim Carreras havia destacat per les seves aportacions a la història de la filosofia medieval i particularment sobre Arnau de Vilanova. Era autor de tres articles publicats a la revista Analecta Sacra Tarraconensia i en la història de la filosofia espanyola, escrita conjuntament amb el seu germà Tomàs, li havia dedicat un capítol. Amb el llegat del treball de Ramon d'Alòs i amb els coneixements arnaldians de Joaquim Carreras, el desembre de 1947, a proposta de la secció de Ciències, l'Institut d'Estudis Catalans aprovà una comissió formada per Ramon Aramon, Miquel Batllori, llavors resident a Roma, Pere Boigues, Joaquim Carreras, Jordi Rubió i Ferran Soldevila, encarregada d'elaborar i executar un pla de recerca arnaldià. La comissió es constituí el gener de 1948. Segurament, després de diversos debats, aprovà un programa que preveia publicar les obres espirituals en quatre volums. En el primer, l'Expositio Super Apocalipsi, en el segon, els escrits llatins del Còdex 3824 de la Biblioteca Apostòlica Vaticana, en el tercer, altres escrits llatins i, finalment, en un quart volum, textos espirituals no llatins, és a dir, en català o traduccions italianes i gregues. Actualment, la llista d'obres espirituals d'Arnau de Vilanova és formada per més de 50 títols. Aquestes obres foren escrites en català o llatí. Algunes es traduïren poc després al grec, a l'italià o al castellà. Són obres molt variades. Hi ha des de reflexions quasi cabalístiques fins a obres de disputa de temàtica escatològica, passant per obres genuïnament espirituals o de consell a grups veguins, o de denúncia contra la situació política i religiosa de la seva època. La comissió també recomanà la preparació de l'edició crítica de les obres mèdiques, l'elaboració d'un diplomatari i d'estudis bibliogràfics i històrics sobre Arnau de Vilanova. Ramon Aramon presentà aquest projecte en la reunió de la 25a sessió de la Unió Acadèmica Internacional tinguda a Brussel·les el juny de 1950 i en la sessió següent de Londres de l'any 1951 fou decidida la seva incorporació al Corpus Philosophorum Medii Aevi. L'ajut econòmic arribà efectivament més tard, en la sessió 28 de Berna de l'any 1954, i es mantingué durant alguns anys. Com a tast del treball que s'estava fent a Barcelona,
Ramon Aramon mostrar als membres reunits en la sessió de Londres l'epistolari d'Arnau de Vilanova de Joaquim Carreras, acabat de publicar per l'Institut d'Estudis Catalans. Aramon fou el responsable del projecte davant la Unió Acadèmica Internacional. Anys més tard fou substituït per Enscari Manuel Mundó, de l'any 1992 al 2002. Els treballs de l'edició de l'Exposició Superapocalipsi, és a dir, del primer volum dels Scripta Spiritualia, s'allargaven. La troballa de nous manuscrits sembrava dubtes sobre l'atribució arnaldiana. Finalment, l'any 1971, veié la llum amb una prefàcio del doctor Carreras signada l'any 1963 i amb una nota d'impremta a la darrera pàgina que feia: aquest volum, començat a compondre els tallers gràfics de Marià Galve l'any 1956, ha estat acabat d'imprimir a la impremta Escola de la Casa de Caritat de Barcelona el dia 22 d'abril de l'any 1971. Joaquim Carreras ja havia mort, va morir l'any 1968. Olga Marinelli, de Perusa, i Josep Morató, de Barcelona, havien participat en les tasques d'edició de l'obra i s'havien afegit a la comissió com a membres col·laboradors. Obrim un breu parèntesi. Coincidint amb aquests anys de recerca arnaldiana, concretament el 1956, l'Institut concedia el Premi Jaume Serra i Unter a la tesi de Joan Botam, deixeble de Miquel Batllori a la Universitat Gregoriana de Roma, sobre la moral en les obres mèdiques i teològiques d'Arnau de Vilanova, i la publicà l'any següent. Tornem als Scripta Spiritualia. Després de la publicació del primer volum, el projecte s'aturà. Ja de bell antuvi, Miquel Batllori fou encarregat per la Comissió Arnaldiana de l'Institut de portar a terme les tasques preparatòries per a l'edició dels textos grecs. I així ho feu: aconseguir el microfilm de la versió grega de 8 escrits arnaldians conservada a la Biblioteca de Sant Petersburg, començar a examinar el manuscrit i les obres que contenia i fins i tot publicar un fragment amb la traducció al català d'un tractat arnaldià no conegut per cap altra font. Anys abans, Joaquim Carreras i Artau havia demostrat que Arnau de Vilanova era el veritable autor dels tractats conservats en aquest còdex. Durant força temps, Miquel Batllori cercà infructuosament algun bizantinista ben preparat en paleografia grega i en edicions crítiques de textos medievals i a la vegada bon coneixedor de la llengua catalana, que moltes vegades el text grec no és res més que la transliteració d'expressions típicament catalanes. Buscar infructuosament un col·laborador que pogués fer-se càrrec de l'edició. Finalment, passats una bona colla d'anys, Joan Nadal assumí aquesta feina i l'edició fou publicada l'any 2002. Foren anys difícils, explica Mundó en el prefaci d'aquesta edició, i cito literalment: no ha estat sempre fàcil donar compte de l'estat del projecte. Primer, per les dificultats explicades de trobar qui s'encarregués de l'edició crítica. Després, per la meticulositat de la feina que s'allargava. Sovint, havíem d'admetre davant del relator del Corpus Philosophorum durant les sessions anuals de la Unió Acadèmica Internacional que la feina no avançava com voldríem. A fi de revestir aquest retard, he anat donant relació, deia Mundó, del treball del pare Nadal i també de les edicions d'obres d'Arnau de Vilanova que, entretant, publicava el doctor Josep Pere Arnau, membre de l'Institut, en la col·lecció, igualment, de l'Institut Arxiu de Textos Catalans Antics. Pel que fa als tractats llatins, el doctor Aramon i Miquel Batllori
havien encarregat a Eusebi Colomer, que en aquells moments era ja membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans, la tasca començada, i cito textualment el text de Manuel Mundó, però només la pogué iniciar. En el segon volum dels Scripta Spiritualia llegim dues notícies particularment interessants per al nostre objectiu. En primer lloc, en el prefaci, Mundó explica la composició de la Comissió Arnaldiana. Com que tots els projectes, diu, de la Unió Acadèmica han d'ésser flanquejats per un comitè científic de l'Acadèmia Promotora, el de les obres espirituals d'Arnau de Vilanova, en els darrers anys, l'hem formada Ramon Aramon, com a president, Enscari Manuel Mundó, ara president, Miquel Batllori, Joan Bastardes, Josep Pere Arnau i Joan Nadal com a secretari. Per la memòria del curs 1997-1998 de l'IEC, sabem que aquesta comissió es constituïa al febrer de 1998. Tot ens fa pensar que aquesta comissió tingué una funció més nominal, flanquejar el projecte, com hem sentit abans, que no pas de treball efectiu. Miquel Batllori va morir l'any 2003, Joan Bastardes el 2009, Enscari Manuel Mundó el 2012 i Joan Nadal el 16 de gener del 2016. Amb la mort del doctor Mundó, l'IEC deixà de tenir un representant davant la Unió Acadèmica Internacional d'aquest projecte. De tots els membres esmentats, Josep Pere Arnau és, doncs, l'únic que viu i continua treballant per molts anys. Durant l'any passat s'integraran en aquesta comissió els professors Francesco Santi, Bàrbara Scavizzi, Josep Alanyà, Lluís Cifuentes, Sebastià Giral i jo mateix. La segona notícia fa referència al primer volum. Efectivament, el Pare Nadal, fent-se ressò de diversos estudis portats a terme entre l'any 1994 i el 2002, reconeix, referint-se a l'Expositio Super Apocalipsi, que, cito textualment, està avui demostrat que no és de la ploma d'Arnau de Vilanova. És a dir, l'única obra editada fins llavors dels Arnaldi de Vilanova Scripta Spiritualia i que era tinguda per la gran obra d'Arnau de Vilanova, resulta que és apòcrifa. Un nou impuls. L'Arxiu de Textos Catalans Antics, les trobades internacionals d'estudis sobre Arnau de Vilanova i el Centre Internacional d'Estudis sobre Arnau de Vilanova. L'any 1982 fou publicat per la Fundació Jaume Bofill el primer volum de l'Arxiu de Textos Catalans Antics. El seu director era Josep Pere Arnau i el seu secretari Jaume de Puig i Oliver. A partir del tercer volum, l'Institut d'Estudis Catalans en serà coeditor. Els primers volums, el 3, el 4 i el 5, juntament amb la Fundació Bofill, i a partir del volum 6, amb la Facultat de Teologia de Catalunya. Fins a l'any 1990, el doctor Joan Bastardes i Parera en fou el ponent davant l'Institut. L'any 1990, Josep Pere Arnau fou nomenat membre numerari de l'Institut i el 2008, Jaume de Puig, amb dos escrits a la secció de Filosofia i Ciències Socials. L'Arxiu de Textos Catalans Antics és un anuari que té per objectiu editar i estudiar textos catalans anteriors al segle XIX. Un dels autors més estudiats ha estat precisament Arnau de Vilanova. En els primers 30 volums trobem 75 articles dedicats a Arnau de Vilanova amb edicions crítiques de diverses obres llatines que poden trobar en el discurs escrit i que ara m'estalvio de llegir. Fragments catalans, el pseudo-arnaldià, Tractatus Quidam, etc. Alguns articles analitzen episodis concrets de la vida
d'Arnau de Vilanova o exhumen documentació. D'altres donen raó de troballes de manuscrits o els descriuen detalladament. Remarquem el valor d'un detallat regés de la documentació arnaldiana coneguda, que esperem que sigui el primer pas per a un, anava a dir futur, però esperem que no gaire futur, diplomatari arnaldià signat per Josep Alanyà. Són també considerables els articles que reconstrueixen la doctrina arnaldiana d'alguna obra o d'un conjunt d'escrits. I no hi manquen estudis de caràcter biogràfic. Una part, o fins i tot la majoria, d'aquests estudis són signats per un sol investigador, Josep Pere Arnau. Les tres trobades internacionals d'estudis sobre Arnau de Vilanova, celebrades els anys 1994, 2004 i 2011, aquesta darrera amb motiu del setè centenari de la mort de Mestre Arnau, convocades per Josep Pere Arnau, la primera juntament amb Lluís García Ballester, amb el patrocini de l'Institut d'Estudis Catalans i l'ajuda de la Generalitat de Catalunya, tractaren de temes diversos i hi han participat estudiosos vinguts d'arreu, d'Estats Units, d'Israel, d'Itàlia, etc. Els treballs de cada trobada han girat entorn d'un eix temàtic. Els escrits mèdics i espirituals d'autoria problemàtica, l'origen del corpus alquímic atribuït a Arnau de Vilanova i la relació entre la medicina i la teologia fou el de la primera. La naturalesa dels escrits alquímics atribuïts a Arnau de Vilanova i els episodis biogràfics o les doctrines mèdiques que haurien pogut propiciar aquesta atribució, el de la segona. Finalment, la tercera, tractar de diversos aspectes de la biografia arnaldiana. Les actes de les trobades han estat publicades en forma de monografia en quatre volums de la col·lecció Treballs de la secció de Filosofia i Ciències Socials. Les trobades internacionals i, sobretot, les edicions i els estudis de l'Arxiu de Textos Catalans Antic han capgirat el panorama dels estudis arnaldians. La llista de les obres espirituals és ara força diferent. D'una banda, les troballes de nous manuscrits han permès d'afegir-hi nous títols. D'altra banda, ha quedat clar que algunes obres tingudes fins llavors per genuïnes d'Arnau de Vilanova en realitat eren apòcrifes. Cal descartar, algunes notícies biogràfiques extretes d'aquestes obres i, sobretot, el regust joaquimita que desprenen. L'edició d'escrits inèdits ha ajudat a precisar la fesomia espiritual d'Arnau de Vilanova. La sentència de Tarragona de 1316, condemnatòria dels seus escrits, que tant havia influït en les presentacions d'Arnau de Vilanova ja des del mateix segle XIV i fins al segle XX, s'ha revelat com a molt poc fiable pel que fa a les notícies que ofereix sobre el pensament arnaldià. La sentència ofereix una imatge molt distorsionada. Diversos aspectes biogràfics han rebut nova llum. Hem vist que el projecte inicial dels Scripta Spiritualia recomanava la preparació de l'edició de l'obra mèdica d'Arnau de Vilanova. Uns quants anys després, en la sessió de la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, el març de 1956, Joaquim Carreras digué: en conexión con tal comisión, trabaja un grupo de historiadores de la medicina de la Universidad de Madrid, dirigido por el doctor Laín Entralgo, y en el que ha realizado importantes contribuciones el doctor Paniagua.
Efectivament, els treballs continuats de Juan Antonio Paniagua, juntament més tard amb els de Lluís García Ballester i Michael McVaugh, desembocaren en el projecte d'edició crítica de les obres mèdiques d'Arnau de Vilanova, Arnaldi de Vilanova, Òpera Mèdica Òmnia. D'ençà de l'any 1975 n'han sortit una quinzena de volums. No voldria acabar aquest apartat sense una breu referència al Centre Internacional d'Estudis sobre Arnau de Vilanova. En l'acte d'inauguració de la tercera trobada, l'octubre de 2011, el llavors president de l'Institut d'Estudis Catalans, el doctor Salvador Giné, i el cardenal arcabisbe de Barcelona, el doctor Lluís Martínez Sistac, inauguraren el Centre Internacional d'Estudis sobre Arnau de Vilanova amb seu a la Facultat de Teologia de Catalunya. Així ho explica Jaume de Puig en la crònica de la trobada. La perseverança del doctor Pere Arnau en la idea que l'estudi d'Arnau de Vilanova i l'edició de la seva obra espiritual no havien de fugir de Catalunya, finalment va fer forat. L'IEC, durant la presidència del doctor Giné i la Facultat de Teologia de Catalunya, en el deganat del doctor Puig i Tàrrec, s'han posat d'acord a impulsar el Centre Internacional d'Estudis Arnau de Vilanova. Llargues i al capdavall fructuoses gestions han donat com a resultat que la Facultat de Teologia cedeix un local com a seu permanent del centre i que l'IEC el cogestiona amb la facultat. Amb això s'ha posat la primera pedra d'un edifici que les generacions futures hauran de continuar. El projecte d'edició de les obres espirituals o teològiques d'Arnau de Vilanova, segona època, és a dir, a partir de l'any 2002. En la primera trobada de l'any 1994, tots els participants van signar un document en què instaven l'IEC a reemprendre la continuació de l'edició de les obres espirituals d'Arnau de Vilanova. En l'acte de clausura, el 8 d'abril de 1994, Jaume de Puig, secretari del Congrés, el llegí i l'elevà al president de l'Institut d'Estudis Catalans, el doctor Emili Giral. En el seu torn de paraula, el president agraïa el treball dels participants, destacar el valor de la figura d'Arnau de Vilanova i acceptar a títol personal la petició que els participants li feien arribar, expressant, són paraules seves, el desig i compromís perquè en el si de la secció de Filosofia i Ciències Socials la represa de l'edició de les obres espirituals d'Arnau de Vilanova fos un fet i completés així l'edició de les obres mèdiques actualment en curs. La petició degué fer el seu efecte en l'acte d'inauguració de la segona trobada, ja el 2004, el doctor Josep Maria Terricabres ja presentava el primer volum de les Avoto, Arnaldi de Vilanova, Opera Teologica Omnia. Dos anys abans havia sortit el segon i darrer volum dels Scripta Spiritualia. Aquest segon volum dels Scripta Spiritualia i el primer de les Avoto foren publicats, doncs, en poc temps de diferència. La situació, doncs, d'alguna manera s'ha normalitzat. Els Scripta Spiritualia han acabat el seu curs i han estat substituïts per les Opera Teologica Omnia. Fins ara n'han sortit tres volums, dels anys 2004, 2007 i 2014, respectivament, amb les primeres obres cronològicament d'Arnau de Vilanova. Tots tres volums han estat coeditats per l'Institut d'Estudis Catalans i la Facultat de Teologia de Catalunya, els dos primers conjuntament amb altres institucions.
La col·lecció preveu l'edició de l'obra espiritual arnaldiana en 11 o 12 volums, més un volum dedicat a plegar la bibliografia i a descriure els manuscrits i un altre volum que hauria de contenir el diplomatari. Bé, passem a la conclusió. Ja des del primer moment, els prohoms de l'Institut d'Estudis Catalans, el mateix Antoni Rubió i el seu deixeble Ramon d'Alòs, es van adonar de la importància d'Arnau de Vilanova i del paper que havia de tenir l'Institut en la recerca arnaldiana. I segurament el metge més destacat de la seva època és també un grandíssim pensador i teòleg. No és certament un teòleg escolàstic, va escriure una obra intitulada Gladius Jugulans Tomatistes. De fet, representa una tendència de pensament radicalment oposada a l'escolàstica, però la seva figura gegantina es dibuixa amb precisió quan hom la col·loca en el context que li és propi, el pensament vernacular. Entenem per pensament vernacular no tan sols la simple divulgació en català o en altres llengües vernacles dels textos llatins cultes, sinó sobretot l'elaboració i reelaboració dels problemes teològics i filosòfics amb unes categories culturals i mentals que no són les pròpies de l'escolàstica i que sovint es defineixen com a laiques en oposició a la cultura o al pensament clerical o propi dels clergues. Aquest tipus de pensament se sol expressar normalment, però no sempre, en llengua vernacla. Arnau de Vilanova n'és, juntament amb Llull, en certa manera el Dan o Meister Eckhart, un dels principals representants. La crítica no tan sols al mal exemple d'aquells que ell anomenava pseudoteòlegs, sinó també a la situació de la cristiandat de l'època, el valor que dona a la Bíblia, els seus ideals espiritualistes, les seves propostes de reforma, en definitiva, fan d'Arnau de Vilanova un pensador molt reconegut actualment, i no només actualment. Ja en el segle XVI, el polemista luterà Flacius Illyricus va trobar en l'obra d'Arnau de Vilanova un precedent de les idees reformades. Catalunya té en Arnau de Vilanova un ambaixador de primer nivell arreu del món. El projecte d'edició de les obres d'Arnau de Vilanova travessa tota la història de l'Institut. En els primers anys, l'interès per Arnau de Vilanova es concreta en els estudis i les edicions de Ramon d'Alòs. Passats els anys de la Guerra Civil i de la represa de l'Institut, el projecte es formalitza, s'institucionalitza i s'internacionalitza. Els grans noms d'aquests anys són Joaquim Carreras i Miquel Batllori. Gràcies a la Unió Acadèmica Internacional, el projecte tirà endavant empentes i rodolons. La fortuna no va acompanyar els editors. Els sorgiren dificultats de tota mena, però quan més necessari era, va arribar l'impuls de Josep Pere Arnau. Gràcies al seu treball, el projecte pren volada. Els seus estudis i les seves edicions, publicats primer dins l'Arxiu de Textos Catalans Antics i després dins la col·lecció de les Òpera Òmnia, han assegurat la continuïtat del projecte, però sobretot han assentat uns fonaments molt sòlids per al futur. A l'entorn de Josep Pere Arnau s'ha format un grup d'arnaldistes de diversos països amb moltes ganes de treballar i de continuar la seva obra. Les trobades internacionals d'estudis sobre Arnau de Vilanova són un revulsiu per als estudis arnaldians i apleguen
els diversos especialistes d'arreu del món. El ressò que les publicacions arnaldianes han tingut en les principals revistes de l'especialitat ha estat remarcable. El Centre Internacional d'Estudis sobre Arnau de Vilanova ha d'assegurar el marc institucional i d'estudi adequats per a portar a terme amb èxit les Arnaldi de Vilanova Òpera Teològica Òmnia. L'exemple de la germana gran, vull dir de la col·lecció Arnaldi de Vilanova Òpera Mèdica Òmnia, és sens dubte un bon estímul. L'IEC ha estat, doncs, el veritable pal de paller de la recerca arnaldiana. Els dos volums d'edició crítica dels Scripta Spiritualia, els fins ara tres de les Avoto, les 8 monografies, els més de 100 articles de revista, 106 en concret, i les quasi 100 ressenyes, 99, que inventariem en l'apèndix i que poden llegir després, ho prova. I ho ha de continuar sent. Amb la Facultat de Teologia de Catalunya disposa de les estructures bàsiques per tirar endavant amb força l'edició crítica de les obres espirituals d'Arnau de Vilanova i per promoure els estudis arnaldians. L'edició crítica de les Arnaldi de Vilanova, Òpera Teològica Òmnia, és el projecte 9/5 de la Unió Acadèmica Internacional, Corpus Philosophorum Media Evi. Cal saber estar a l'altura del que representa aquest patrocini i aprofitar-ne, en el millor sentit de la paraula, responsablement les possibilitats que ofereix. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, doctor Mensa, per la seva intervenció. En nom de la secció el contestarà ara el membre emèrit, també de l'àrea de filosofia, el doctor Jaume de Puig. Quan vulgui. Senyora presidenta, autoritats acadèmiques aquí presents, col·legues, familiars, amics, amigues. Primer de tot, gràcies, Jaume Mensa, per l'exposició tan detallada i tan ben documentada del que ha estat la tasca de l'Institut d'Estudis Catalans entorn de la figura i l'obra d'Arnau de Vilanova, amb les reflexions que s'han anat insinuant en el transcurs del relat. Quan vaig tenir l'honor de presentar la candidatura de Jaume Mensa i Valls com a membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans, ja vaig insistir en el fet que els seus estudis sobre Arnau de Vilanova i el seu domini dels aspectes diferents del pensament medieval eren un estímul poderós per a aquella presentació. Gens menys es donava el fet que la joventut relativa, és clar, del candidat, completava oportunament dins les files de l'Institut d'Estudis Catalans els llocs que havien deixat vacants arnaldistes del passat, tan qualificats i tan ben abocats fa un moment per Jaume Mensa, com Miquel Batllori i Joaquim Carreras i Artau. I el seu nom s'afegia al de Josep Perarnau, mestre de Jaume Mensa i l'estudiós que després de Batllori i Carreras havia continuat i ampliat dins i fora de la mateixa institució els estudis i les edicions d'Arnau de Vilanova. He de confessar, en primer lloc,
que el fil històric de la continuïtat dels estudis arnaldians dins de l'IEC, des dels seus inicis fins avui, és una dada que valoraria per sobre de tot. L'Institut d'Estudis Catalans va néixer després que algú prediqués i el nostre poble es pogués amarar de la teoria de l'eficàcia insuperable de la santa continuïtat, del sentit del treball organitzat i ben dirigit i de l'ambició d'explicar-nos seriosament a nosaltres mateixos qui som, d'on venim, on anem i què podem fer. Aquestes quatre preguntes kantianes, on arrela la filosofia de tots els temps, han definit des de sempre el programa de l'Institut d'Estudis Catalans, el programa dels estudis i dels treballs de l'Institut d'Estudis Catalans, de manera que es pot afirmar, i permeteu-me, passeu-me el mot, que l'Institut d'Estudis Catalans està orientat filosòficament a treballar per Catalunya. Des d'aquest programa, certament molt ambiciós, hi ha el sector del pensament català, o, si voleu, la participació dels catalans en l'aventura, el risc i la responsabilitat del pensar de la humanitat. I dins el sector del pensament, del qual jo no exclouria mai el pensament científic ni el pensament de la tècnica, hi ha el camp de la filosofia, un camp molt vast, de límits no sempre molt precisos, un camp que des del punt de vista històric a Catalunya presenta una topologia possiblement irregular. Per no perdre el fil i endinsar-nos en qüestions que ara no fan el cas, permeteu-me recordar només que nascuda a l'època medieval com a entitat que emprendrà la seva ruta històrica al costat d'altres nacions, avui pensem que Catalunya té una època de pensament viu i actiu a l'edat mitjana i una època de pensament menys dinàmic a l'època moderna, per causes, repeteixo, que ara no és el moment d'escatir. Estudiar, definir i presentar el pensament a Catalunya durant aquestes dues èpoques, sense oblidar la més recent, la que arrenca de les acaballes del 18 i arriba fins a nosaltres, forma part de les tasques programàtiques de l'Institut d'Estudis Catalans. I avui s'ha produït una circumstància falaguera. Al cap de 100 anys de vida de l'Institut d'Estudis Catalans ja hem començat a fer balanç. Diria més, hem començat a fer el que és imprescindible de fer. Hem de fer balanç perquè la vida intel·lectual és un balanç continu. La vida intel·lectual, quan és vida, moviment i progrés del coneixement, consisteix justament en això: fer balanç, sospesar i judicar, criticar i guardar. En definitiva, triar entre elements diversos, alguns de caducs, alguns de dinàmics, alguns de bons, alguns de dolents, alguns de veritables, altres falsos. Ja comença, doncs, a fer balanç i ha presentat els esforços de l'Institut d'Estudis Catalans per posar sobre la taula de la història del pensament la figura d'Arnau de Vilanova. Criden l'atenció dos aspectes molt contrastats d'aquesta peripècia. El primer, a parer meu, és l'ambició del punt de partida, establir una biobibliografia completa del personatge. I quan dic biobibliografia, entenc que la primera generació de l'Institut d'Estudis Catalans es plantejava de fer una història completa i científica del personatge, amb l'edició, com s'ha dit, del diplomatari corresponent i, és clar, l'edició crítica de les seves obres. Jaume Mensa ha remarcat el paper representat per Ramon Delós Moner en les primeres passes de l'Institut d'Estudis Catalans en aquest sentit.
foren unes primeres passes de tempteig i uns primers resultats modestos. Val a dir que més endavant, una segona generació de l'Institut d'Estudis Catalans es planteja l'edició de les obres del gran metge com un projecte d'un determinat camp d'interessos de la Unió Acadèmica Internacional, el Corpus Philosophorum Medii Aevi. I aquí no hi entraven les obres mèdiques. L'Institut d'Estudis Catalans no s'ha plantejat mai l'edició dels escrits mèdics d'Arnau, llevat dels conservats en català, editats per Batllori el 1947. I aquesta constitueix una primera restricció de les ambicions inicials. Jaume Mens acaba de recordar que en un moment determinat l'Institut es va limitar a recomanar l'edició de les obres mèdiques d'Arnau, eufemisme que significa que es treia el problema de sobre. En descàrrec de l'Institut d'Estudis Catalans, cal dir que la decisió era molt realista i es prenia al final dels anys 40, quan l'Institut subsistia en condicions pròpies de les catacumbes. I més aviat fa l'efecte que la iniciativa d'assumir com a tasca pròpia editar les obres espirituals d'Arnau dins els programes de la Unió Acadèmica Internacional era d'una ambició potser no prou ben calculada. El segon aspecte del balanç és, com ja podeu suposar, el correctiu que els fets, les circumstàncies, els factors humans, ja d'oblatzar, digueu com vulgueu, administren a aquella voluntat ambiciosa inicial de l'Institut d'Estudis Catalans, ratificada, justament, durant una de les èpoques més precàries de la seva vida. El projecte de l'edició de les obres espirituals d'Arnau es presenta l'any 1950, ho hem sentit, a la Unió Acadèmica Internacional, que més tard hi va posar diners. I ha calgut esperar fins al 1971 perquè aparegués el primer volum. Amb un cert agreujant, anys després, a partir del 1974, Josep Pere Arnau demostrà que aquella obra editada en nom d'Arnau no era autèntica d'Arnau de Vilanova. Els escrits arnaldians conservats en versió grega, l'edició dels quals se la va començar a impulsar el pare Batllori als anys 50, no va culminar fins al 2002, ho hem sentit, amb un tast inicial que el mateix Batllori n'havia publicat el 1964. Les intervencions que ha recordat Jaume Mensa dels representants de l'Institut a la Unió Acadèmica Internacional a propòsit de les dificultats experimentades a l'hora de procedir a editar les obres espirituals d'Arnau tenen algun punt que fa una certa angúnia. Intentant de pal·liar la impressió més aviat negativa que causava davant la Unió Acadèmica Internacional la suspensió pràctica de les edicions crítiques d'obres d'Arnau per part de l'Institut, hem sentit que el doctor Mundó estampava aquestes paraules una mica candoroses. A fi de revestir aquest retard, he anat donant relació precisa del treball del pare Nadal i també de les edicions d'obres d'Arnau de Vilanova, que entretant publicava el doctor Josep Pere Arnau, membre de l'Institut, a la col·lecció igualment de l'Institut Arxiu de Textos Catalans Antics. Vet aquí una declaració paradoxal. L'IEC, l'Institut, es retardava en l'edició crítica de l'obra d'Arnau de Vilanova contemporàniament el fet que una publicació de l'Institut i un membre de l'Institut, Josep Pere Arnau, publicava críticament obres d'Arnau de Vilanova. És evident que arran de la mort de Joaquim Carreras i Artau, el projecte de l'edició de les obres d'Arnau dins la UAI, la Unió Acadèmica Internacional, havia tocat fons. Es va salvar en extremis la publicació encarregada al pare Nadal de les obres arnaldianes conservades en versió grega gràcies a la insistència i el compromís del pare Batllori amb els estudis arnaldians.
Però el balanç és el que és. I el sentit més elemental de l'honestedat obliga a admetre que les ambicions inicials de l'IEC, ratificades al principi dels anys 50, s'han vist contrastades amb una certa penúria de resultats. I no ho diem pel resultat paradoxal que l'edició de l'exposició Superapocalipsi al capdavall resultés una obra pseudo-arnaldiana, perquè sense la seva publicació no n'hauria estat viable l'estudi i la constatació que no era d'Arnau. Ho diem més aviat perquè sembla força evident que l'ambició inicial de l'Institut no va preveure mai les dificultats reals de tot tipus que suposarien a l'acompliment del projecte. Això convidaria a esbrinar com i per què es va produir un tal buit de previsió. Però abans d'entrar en aquests detalls, farem dues consideracions. Una cosa semblant va passar a l'Institut d'Estudis Catalans en relació amb l'estudi de l'obra de Ramon Llull, sobre la qual cosa darrerament he tingut l'oportunitat de publicar unes notes que de moment han sortit en anglès i espero que aviat surtin en català. Es va treballar en l'obra de Llull, i de ferm, però amb resultats que els mateixos impulsors no sempre van veure exempts de provisionalitat. I això, per exemple, va impedir la publicació dels catàlegs de manuscrits lul·lians de Roma i de Munic que havien dreçat l'Alòs Moner i el doctor Jordi Rubió. Van ser ells mateixos els que van decidir de no publicar-los a les publicacions de l'Institut. L'IEC, com se sap, tampoc no va tenir cap intervenció decisiva en l'edició de les obres de Ramon Llull iniciades a Mallorca abans que l'Institut nasqués. Ni tampoc no fou possible pensar en l'Institut l'any 1956, quan Friedrich Steckmüller va iniciar el projecte de les Raimundi Lulli Opera Latina. El primer institut va treballar molt, en un país on tot estava pràcticament per fer, amb uns punts de partida ambiciosos i mitjans precaris. L'institut volia ser un revulsiu en un país on la universitat simplement no funcionava al nivell de les ambicions i de les exigències d'una societat dinàmica que necessitava estímuls i provocacions. Els pocs investigadors que van treballar a l'Institut els primers anys havien estat becats a l'exterior perquè es formessin, car la universitat, en una època en què el doctorat només es feia a Madrid, no formava investigadors. No pot estranyar, doncs, el contrast que hem assenyalat entre les ambicions de l'Institut d'Estudis Catalans i els resultats obtinguts sense que l'esforç per la comprensió de les causes sigui una justificació del contrast. Un segon fet decisiu, a parer meu, va enterrar definitivament el projecte Arnaldi de Vilanova Scripta Spiritualia. Fou l'aparició, el 1974, del primer volum publicat de les Arnaldi de Vilanova Opera Medica Omnia, les Avomo, obra de Michael McBaugh, que en aquest primer volum publicava els Aforismi de Gradibus d'Arnau. El volum era l'inici d'un projecte que s'havia anat gestant des del 1969, un projecte que espantava ja abans de començar alguns dels qui s'hi van veure involucrats. Però al capdavall, un projecte que es formà a redós d'un equip universitari i d'investigadors plural i que al cap d'uns anys pot presentar un balanç falaguer. No conec les interioritats del projecte Avomo, ni he tingut l'oportunitat de tractar a fons els qui n'han assumit la direcció. El fet que la mort prematura del professor García Ballester, el primer animador del projecte, no hagi significat la paràlisi, la demora o la deriva del projecte,
convenç per ell mateix que l'equip promotor de les AFOMO va saber trobar la manera d'assegurar-ne escaientment la continuïtat. Reprenem ara el fil del que dèiem abans sobre la imprevisió de les dificultats reals que suposarien el projecte de l'edició de les obres espirituals d'Arnau de Vilanova. N'hi havia una d'estructural: la penúria de mitjans econòmics i personals. Les persones que formaren els comitès ad hoc han estat estudiosos que tenien múltiples interessos, a part que s'havien de guanyar la vida ensenyant a la universitat o en altres centres. Cap d'ells no era un arnaldista de cap a peus i tots es van acostar a Arnau una mica a les palpentes. D'un medi així era difícil que en sortissin bons coneixedors d'Arnau, capaços de manejar bé un problema com l'edició crítica de les seves obres i l'establiment d'un diplomatari exhaustiu. De fet, els estudis arnaldians han començat a ser eficaços dins l'Institut d'Estudis Catalans a partir del moment que Josep Perarnau, a més d'assumir pel seu compte l'estudi i l'edició dels textos arnaldians, ha agrupat al seu entorn una sèrie d'estudiosos que han fet progressar el coneixement sobre Arnau de manera exponencial. I són testimonis d'aquest increment els volums de les actes de les trobades internacionals d'estudis sobre Arnau de Vilanova, als quals s'ha referit el col·lega Jaume Mensa, així com la publicació dels tres primers volums de les Arnaldi de Vilanova Opera Teologica Omnia, les Avoto. És evident que les Avoto neixen després del primer impacte de les AFOMO i seguint la seva pauta essencial, la creació d'un equip professional, universitari, d'especialistes, catalans i forans, la direcció natural del qual només podia recaure en Josep Perarnau. I ara farem un pas enrere. Recordem el que s'ha dit sobre la continuïtat de les AFOMO després de la mort del seu impulsor principal, el professor García Ballester. Les AFOMO han continuat. Quan després de la mort de Carreras i Artau l'edició de les obres espirituals d'Arnau de Vilanova s'atura, aquí cal constatar una mancança de l'Institut d'Estudis Catalans. Buscar un altre impulsor dins o fora de l'IEC era imprescindible i no es va fer. Potser es pot comprendre. El que no comprendré mai és perquè quan Josep Perarnau publicava edicions crítiques d'obres d'Arnau de Vilanova a l'Arxiu de Textos Catalans Antics, editat a l'IEC, no es va fer automàticament la connexió amb el programa de la Unió Acadèmica Internacional. I aquelles edicions no van ser fetes a la perspectiva dels compromisos que tanmateix tenia l'Institut amb la Unió Acadèmica Internacional. Dic que no ho entendré mai, no per dirigir cap blasme personal a ningú, no, segur que no, sinó perquè des del punt de vista de l'organització de les tasques i els compromisos de l'IEC, una tal descoordinació em sembla que tots la trobarem negativa. I crec que ningú no pot negar que les paraules citades abans, primer per Jaume Mensa, que després ho he repetit, del doctor Mundó, de les quals es desprenia que l'IEC no editava, però sí que editava obres d'Arnau de Vilanova, expliciten prou i massa aquesta descoordinació. No deu haver estat per casualitat que els darrers equips de govern de l'Institut d'Estudis Catalans, i vull remarcar que entenc per darrers els anteriors a la meva participació actual en l'equip de govern, han buscat la manera d'evitar aquesta manca d'organització i probablement han trobat una manera correcta d'encarrilar el problema de la recerca a l'IEC creant la Secretaria Científica, organisme d'orientació, dotació i control dels programes de recerca de l'Institut d'Estudis Catalans. Això no vol dir
que el problema s'hagi resolt en tot el seu nucli i en tots els seus aspectes, és a dir, en la definició d'allò que ha de proposar-se de fer l'Institut en el camp de la recerca. En molts camps, la tasca de l'Institut és clara, és l'Acadèmia de la Llengua i té responsabilitats delegades del Govern de la Generalitat en matèria d'assessorament històric. En altres aspectes científics, són les seccions les que han de definir els programes de recerca adequats a les seves capacitats i a la finalitat essencial de l'Institut. El que ofereix la novella Secretaria Científica és un marc d'orientació dels programes de recerca a través dels delegats de les seccions que formen part d'aquesta secretaria i l'assessoren, i del control administratiu dels resultats dels programes en curs, per evitar el que ha passat moltes vegades. Una recerca comença i no s'acaba mai, o no hi ha manera de donar-ne a conèixer els resultats. Aquest problema s'havia de resoldre de manera perentòria, perquè en el món d'avui fer córrer la formació quan es té, com sabeu, s'ha tornat fàcil i és ràpid. Per tot plegat, avui, l'empresa de les Aboto disposa d'un equip de professionals universitaris, d'un director bregat, Josep Pere Arnau, i d'un marc administratiu dins l'Institut d'Estudis Catalans per dotar-la de recursos. És cert que els recursos són limitats, però també ho és que són reals. La gràcia és que el treball i l'engreix del treball funcionin de manera coordinada, organitzada, amb sinergies i complicitats, i que l'equip vetlli per la seva continuïtat històrica dins l'Institut d'Estudis Catalans. No fos cas que les inevitables contingències personals, com va passar en el cas de Carreras i Artau, paralitzessin un dia les Afoto, com van paralitzar els Arnaldi de Vilanova, Scripta Spiritualia. Una darrera paraula sobre la participació de la nostra secció de Filosofia i Ciències Socials en els treballs en curs de l'IEC sobre Arnau de Vilanova. És evident que és la secció que n'ha portat i en porta el pes. A les activitats d'aquesta secció i en el camp de la filosofia hi han tingut un pes no exclusiu però remarcable els medievalistes, i és lògic que siguin els medievalistes de la secció els qui avui siguin els responsables de l'edició crítica de les obres d'Arnau. Però no seríem ambiciosos, noblement ambiciosos, si limitéssim l'estudi d'Arnau de Vilanova a la seva participació en l'aventura del pensament en l'època medieval. Dilucidar què significa l'obra d'Arnau en aquell context és primordial, està entès. I com que la seva obra, com es va veient, és més d'arrel moral i religiosa que especulativa en el sentit filosòfic habitual del terme, crec que no seria infructuós abordar l'estudi d'Arnau com a mestre de moral i com a reformador religiós, contrastant-lo amb les perspectives d'avui, sigui des del punt de vista moral, sigui des del punt de vista religiós. En temps d'Arnau, prendre determinades posicions en matèria moral i religiosa tenia de seguida derivades polítiques. Som en el temps de la divisió, i gairebé diria de la fracció de la societat entre Guelfs i Gibel·lins. I és notori que en aquell món un dels actes de gibel·linisme més explícits que es va produir fou la invasió i conquesta de Sicília, que era un feu papal, per part del comte rei Pere II, aquell que, segons el gibel·lí Dante Alighieri, d'ogni valor portò cinta la corda, portar en el seu cinell tota virtut, tradueix Sagarra. Contextualitzar, estudiar i actualitzar Arnau des d'aquest punt de vista
amb una perspectiva històrica ampla, crec que forma part de les tasques de la nostra secció. Perquè en tant que secció de Filosofia i Ciències Socials, l'estudi de la moral i l'estudi de la participació dels catalans, estudi de la participació polèmica dels catalans en l'evolució de la moral europea, ens sembla que ens toca de ple. I això no és dit només als col·legues filòsofs de la secció, ens també a tots els altres col·legues implicats en qualsevol altra ciència social. Gràcies, senyor Jaume Mensa, pel que has aportat i aportaràs en tots aquests camps. Moltes gràcies, doctor de Puig, vicepresident de l'Institut, que ha contestat a aquesta sessió de recepció, ha contestat com a membre emèrit de l'àrea de filosofia de la secció de Filosofia i Ciències Socials. I amb això acabem la primera part de l'acte d'avui, la part acadèmica.